La Comissió Municipalista de Catalunya, formada per la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, ha demanat millores en el finançament dels ajuntaments. La Comissió Municipalista es va reunir el 28 de maig per renovar els membres d'aquest òrgan d'enllaç entre les dues entitats que representen els municipis catalans. Durant la reunió van sol·licitar a la Generalitat que acordi amb els ajuntaments la proposta del nou finançament autonòmic que s'ha de negociar amb el govern espanyol. La Comissió també va proposar que els representants de les entitats municipalistes puguin participar en el procés de la negociació del nou finançament. Una altra de les demandes és que la Generalitat i l'Estat garanteixin als governs locals els recursos suficients per fer front a la prestació dels serveis, la titularitat o la gestió dels quals se'ls traspassi o se'ls delegui. El president de la Federació de Municipis de Catalunya i alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, va afirmar que els ajuntaments no poden quedar al marge de la reforma del finançament. La Comissió Municipalista és un òrgan d'enllaç permanent entre les dues entitats municipalistes catalanes. Es va crear el novembre del 2005 per treballar de forma coordinada i estable. Al maig es van renovar els seus membres. La principal funció de la Comissió és la defensa i la promoció dels interessos dels municipis dins del marc legal actual, com també l'elaboració de propostes que afectin el món local i l'actuació amb una sola veu davant la resta d'institucions. En aquest sentit, a part de l'acord sobre finançament, es van prendre altres resolucions sobre la creació del Consell de Governs Locals, la llei de la dependència i el suport als petits municipis. Pel que fa als Consells de Governs Locals, la Comissió Municipalista va demanar al Govern de la Generalitat la redacció i aprovació de la llei de creació del Consell de Governs Locals, que facilitarà la col·laboració de totes les administracions catalanes. En referència a la llei de la dependència, la principal demanda de la Comissió va ser que tant la Generalitat com el Govern de l'Estat destinin els recursos econòmics suficients perquè l'aplicació de la llei no signifiqui una nova despesa financera per als ajuntaments. Finalment, la Comissió va aprovar una declaració de suport als petits municipis, en la qual reconeix el seu valor com a ens articuladors del territori i promotors de l'equilibri territorial.